El Col·legi d'Advocats de Terrassa va ser el 2002 el primer de tot Catalunya en disposar d'un centre de mediació al CEMICAT, amb reglament i estatut propis. Ha fet 20 anys i ho ha celebrat aquest dijous pels vols del Dia Europeu de la Mediació amb una taula rodona per fer balanç d'aquestes dues dècades. El centre promou la mediació com a mètode pacífic i alternatiu de resolució de conflictes, fomentant l'acord entre les dues parts a través del diàleg. És privat, confidencial i discret i evita passar per un judici. La mediació va en augment, però la cultura de l'acord encara té camí per recórrer. Encara falta molt, molt coneixement i potser com molta cultura de voler arribar a acords. Quan hi ha conflictes, doncs el primer que es pensa, i sobretot els advocats, és anar al jutjat. I precisament el que amb la mediació el que es vol és no haver d'anar al jutjat i que siguin les parts per elles mateixes les que resolguin els seus conflictes. De 2018 a 2021, els darrers 4 anys amb dades, el Centre de Mediació del Col·legi d'Advocats de Terrassa va obrir 265 expedients. D'aquests, gairebé la meitat van acabar amb acord. En aquests 4 anys, el centre va assessorar 632 persones. Són sobretot, per temes de família, majoritàriament divorcis i herències. Prop d'un 30% dels conflictes que arriben als tribunals es deriven al CEMICAT. Segons el centre, el grau de compliment d'acords és molt més elevat quan hi ha hagut mediació que quan s'ha resolt el cas als tribunals.